Hola a tothom! Vinga, per començar a fer les cistelles el que primer necessitem és fer els tubets. Per fer aquests tubets, que poden sortir o blancs o amb lletres, el que necessitarem és una cosa molt econòmica, que és el paper de diari, qualsevol. Jo tinc aquí un segre, pot ser qualsevol tipus de paper de diari. Necessitem, evidentment, unes tisores, un palet el típic pinxo de la carn, i cola. Pot ser cola blanca, pot ser cola d'aquesta escolar, cola en barra, la que vulgueu. A mi m'agrada la cola, però a vegades m'és impràctic posar-ho aquí i tinc aquesta espècie de boli recargable on hi fico la cola i m'és més pràctic. Se pot usar amb un pinzell, qualsevol tipus de cola que tingueu per casa us serveix perfectament. Llavors, què hem de fer? Hem d'agafar el paper de diari, tot el diari, l'hem d'obrir, l'hem d'obrir tot pel mig i l'hem de dividir en tres parts horitzontals. Jo ara agafaré només les pàgines del mig perquè sigui més fàcil retallar, però ho podeu fer tot a la vegada i el que feu és més o menys a ull, no cal mediu, doblegar més o menys en tres parts, més o menys. No passa res si ho feu més estret, més ample, no passa absolutament res. Llavors s'agafa una tisora i el que es fa és es talla i es aconsegueixen unes tires molt llargues. De cada diari o de cada pàgina n'ha de sortir 3. Que us torceu, que no ho feu recte, no passa absolutament res. Senzillament ho talleu i ja està. Llavors, d'aquestes 3 tires, una aclaració és, de la tira del mig sempre us sortiran els tubets estampats, sempre. En canvi, de les tires de dalt i de baix, com hi ha aquest tros d'aquí que és blanc, la tira us sortirà blanca. Si la fiqueu al revés, us sortirà estampada, el que vosaltres preferiu. No, jo és que els prefereixo tots estampats. Doncs la fiqueu que l'estampat us quedi a dalt i us quedarà estampada. No, jo és que els vull blancs, perquè blancs queden bastant nets, a mi m'agraden molt els blancs. Llavors, la part de baix i la part de dalt, les dues tenen aquesta franja blanca, que si la poseu cap dalt, us quedaran els tubets blancs. Una vegada tenim això, el que tenim que fer és agafar un paper, qualsevol, el que vulgueu vosaltres. Ara agafarem i farem els tubets blancs. Agafeu el pinxito aquest, és igual si el poseu en la punta cap a la dreta, la punta cap a l'esquerra, és absolutament igual, com si heu agafat un bosnet de fusta que no té punxa, ens és absolutament igual. Llavors, se comença per la part de baix amb aquesta punta d'aquí, i heu de posar el palet. N'ha de sortir no la meitat, sinó una mica menys. Si us passeu així, us quedarà el palitó embotit a dins. Llavors, una coseta així, unes 3/4 parts. Si el poseu molt cap aquí, us quedarà malament. I si el poseu molt cap aquí, també. No sé, uns 2 ditets. I s'aixeca la punteta i es comença a enroscar. Cada vegada, conforme se va fent el tubet, la mà té que anar cap a l'esquerra, acompanyant aquesta part d'aquí, que és la que normalment, si la deixeu estar, és la que es fa una mica més gorda. Llavors, acompanyant, fins que arribeu al moment que ja poseu la pega i s'acaba. Si el solteu, passa això. Ara us en farem uns quants, se treu el pinxo d'aquí, s'enrosca una mica i ja teniu un tubet fet. Veieu com ha quedat blanc? Ara agafaré el mateix paper que té una tira blanca a dalt, però el girarem al revés, a veure què passa, i tornarem a fer el mateix. Agafarem el pinxito i el posarem el mateix. No cal al meitat, una mica menys, i aquí que queda uns 2 ditets. Pugem la punta i enrosquem. La mà, cada vegada que es va fent el tubet, va lliscant cap aquí. Si la mà no la deixéssim, el tubet aquest se faria molt gruixut, molt gordo. Llavors l'anem posant, és com que anem acompanyant una mica, l'anem acompanyant, fins que arriba un moment que ja posem la cola. Jo m'agrada agafar-ho així, perquè ho domino una miqueta més bé. Es trau el palet, s'enrosca una mica, i del mateix full n'ha quedat un d'estampat i un
blanc. Depèn on heu posat la direcció, quan heu posat el trosset blanc, si l'heu posat a dalt o l'heu posat a baix. I us queden així. Val? Què passa si se'ns escapa? Que és el que normalment passa. Tornem a ficar això aquí. Torno a ficar això més o menys. Uns 2 ditets. Pujo la punta. Vinga. I comenceu aquí. Què passa si això no aneu moguent la mà? Si no mogueu la mà, com podeu veure, mireu. Veieu? Això? Que doble. Aunque ho aconseguíssiu agafar i atrapar, el tubo aquest, el tubet, estaria superdoble. Se desfà, Si us se m'ha escapat, ostres, doncs no passa res. Se torna a començar. Si veieu que per aquest cantó no podeu, doncs per l'altre. Això rai. Que no podeu ni per un cantó ni per l'altre, a veure, és un tros d'un paper de diari, és la cosa més econòmica que podem trobar. El podem aviar i no passa res. Hi ha gent que així, agafat com a posant les mans damunt de la taula, no li surt i quan pot l'agafa i el trena així a la mà. Doncs el treneu a la mà. Val? Se posa una mica de cola, és igual, la cola amb pinzell, ja torno a dir, amb cola de barra, amb pega de barra, és absolutament. Hi ha vegades que si aquesta... A veure, que us ho ensenyo així amb el paper. Si el pal, si això d'aquí ho heu ficat molt cap a baix, quan us en donaríeu compte, el palet se us queda a dins del tot i no el podeu treure. Llavors és tallar, desfer el pal, el tubet i treure'l. Llavors aquí està, el secret és aquest, a més de deixar-lo molt cap baix, molt cap aquí, que no el podreu treure, més o menys cap aquí, sempre comptant aquests 2 dits, que sapigueu que se us ficaran les mans supernegres, és la tinta del diari, anar portant la mà cap a l'esquerra, anar acompanyant el tubet, si no podeu la taula l'agafeu i l'acompanyeu i es posa una mica de pega. Ta-tan! I així es comencen a fer els tubets. Els primers tubets costen una mica. Ja veureu que al principi se us escaparan, però veureu que a poc li aneu agafant el truc i cada vegada serà més fàcil. I quan us en donareu compte, tindreu tants tubets com aquests.